Sant Jordi, gloriós Josep Maria de Serrat. Sant Jordi d'una rosa a mig desglossar, pintada de vermell i de nicut. Catalunya és el món d'aquesta rosa. I Sant Jordi la porta sobre el pit. La rosa li ha... I Sant Jordi la porta el pit. La rosa li han comentat gràcies i penes. I ell s'estima. Fins aquí, sap a on. I amb ella té més sac de dits les pendes per plantar cara a tots els dracs del món. Bona dia, família!